Josep Ramon Penedès. Ramon és un nom, eh? I va néixer el dia 22 de l'any de desembre del 27. i on va néixer? Aquí, aquesta casa. I a casa seu, quin motiu o quin tenen? Com els hi diuen? El renom, Cal Gallart. Cal Gallart. Quants germans eren vostès? Dos. Germana més petita que jo. Aniria molt temps de la República. Recorda l'escola, el temps de la República? A l'escola sí, però és clar, eren petitets i no massa cosa, tampoc, no. Sé que anàvem a l'escola, però doncs poca cosa, de l'escola d'abans. L'escola era aquí al poble o estava fora? No, era aquí al poble, sí, al centre del poble. Sí. L'escola vella, però era al poble. Hi havia molts nens, estaven tots barrejats, nens i nenes. No, bueno, es va arribar a barrejar, la República es va arribar a barrejar. Però sí, érem nens, de nens, jo tinc fotografies a casa que són uns 35 de nens i les nenes d'altres estats, també. Érem català, en castellà. No, més aviat en castellà. Jo sempre, el col·legi més aviat en castellà. Sempre. Sí. Fins a quina edat van estudiar? Fins als 15 anys. Fins als 15 anys, però no anava aquí al poble. Ja vaig anar a baix a Rocafort de Queralt, perquè el mestre que hi havia aquí era un molt bon mestre, però va arribar un moment que li va marxar la família i va quedar una mica, no sé, la canalla se n'anava fumint una mica i tot. I vaig poder anar un any més perquè anava a fora d'aquí, perquè anava pagant, i llavors representava. Però és fins als 14 anys que s'hi anava. I a Rocafort era escola pagana. Escoles, però no era pagant, era, però doncs, com que érem de fora del poble, li havíem de donar alguna cosa al mestre que hi havia. Li pagàvem amb blat. Amb blat li pagàvem. Com era la vida dels nens aquí al poble quan eren petits? Doncs, a jugar per aquí aquests carrers. A què jugaven? Jugava a la baldufa, a corda, a saltar, a cavall fort. Cavall fort, però hi ha poixos que en diuen, com ne diuen, un altre nom, em sembla. Bueno, sí, cavall salt, d'altres, se deia. Cavall salt. I la baldufa, o sigui, els jocs. A palets, la jota, el rotllo, que dèiem. A córrer amb una rutlla, que la fèiem servir. Aquesta rutlla les trèiem d'una botiga que hi havia a la Pilar, que venien cascos d'arengada i la rodona aquella que aguantava el casc la fèiem servir per rutlla, amb un bastó anar a picar i anar corrent. I en pilota, a futbol? Bueno, pilota sí, però més aviat vaig pilota de drap. Pilota de drap ben lligat, ben fort, i jugàvem amb pilota. La primera pilota que va haver, em penso, de cuiro aquí, va ser un que era de Barcelona, que em deien Cal Sastre, però encara existeix aquesta casa. I aquell, el seu pare, penso que un jugador del Barça li va regalar una pilota. Primera pilota de cuiro que jugàvem aquí, doncs. Sí. I jugaven pel poble o hi havia camp de futbol? I ja, el camp de futbol ja existia, però quan érem jovenets, doncs anàvem aquí dalt a l'Era el Caraltó a jugar. Col·laboraven amb les tasques del camp de jovenets, amb els pares? Sí, perquè a l'era tothom hi cabia, eh? Quan anàvem a batre l'era, allí tothom hi cabia, perquè mentre les deves giraven la batuda que dèiem, amb forques, a la millor et feien tocar i anar donant tombs per allí l'era amb el trill. Nens ben jovenets, col·laborar amb les tasques. Sí, allí ja et dic, hi cabia tothom. I a vegades, acabem de tothom, més aviat em molestava una mica perquè quan s'arribava que havia el munt del gra, la canalla quan te n'adonava ja per jop, i més aviat les garriaves, llavors. Allò. Però era la forma de jugar. I damunt de la palla, clar, no era un joc. Semblava maco. A casa seva llegien algun diari? Sí, a casa venia el diari. El diari, si em fas el nom, no te'l sabré ja, perquè no me'n recordo, però doncs, el diari és que hi havia l'època aquella. Solidaritat Nacional, poder, un nom així, no recordo. Exacte. Després també el que vam tindre era el diari de Barcelona.
Diari de Barcelona també. Ha desaparegut aquests diaris, oi? Tots. Sí. I ràdio? Quan en van tenir vostè? No, ràdio ja era un grandet. Quan em vaig casar, vaja. Ja teníem, doncs... Fa 50 anys que tenim ràdio, doncs. Sí. I al poble? Hi havia alguna ràdio? Ah, sí. Era dalt el cafè, hi havia la ràdio Gramola, que quan donàvem futbol, tots es posàvem allà al voltant i anàvem escoltant el futbol. I aquella ràdio Gramola servia per ballar. Anàvem discos d'aquells de pedra i servíem, ballàvem, tocaven a dalt el cafè, però els altaveus eren baix a la sala del ball. Com recorda vostè l'ambient del poble durant la República? Era molt jovenet, però... Sí, no em ve massa tampoc a la memòria tot això. No, no. Recorda quan es va proclamar la República? No, ni me'n recordo perquè aquí va vindre el Macià l'any 32. Recorda? No me'n recordo gens. I n'hi ha de la meva edat que diuen que se'n recordin, però jo no. Només gens de la memòria, gens. Dels fets d'octubre tampoc recordes? No. Res, la canalla aquí que... anàvem a jugar i el que passava a l'altra part del món, a més tampoc no hi havia ni la ràdio ni la televisió i això tampoc no te n'entraves tant, perquè ara de petitets a l'EU ho saben tot i llavors no arribaven les notícies tan ràpids com arribin ara. I la notícia d'inici de la guerra, aquesta com... No, és que, mira, hi ha la guerra, però com si no, la guerra per la canalla com si no existís. Jugàvem igual als carrers. L'època aquella, també. Recorda algun fet de l'inici de la guerra aquí? Que passés alguna cosa, o algun rumori, el tema religiós... Aquí van venir a cremar l'església, aquí hi havia el comitè de Santa Coloma que va passar per aquests pobles, i era el que cremaven les esglésies. Sí. I quan això també la van cremar? Sí, això encara, això sí que un record, això dic un record. Hi havia persecució de capellans i de... Aquí a Conesa durant la guerra no hi va haver cap mort. Del poble no hi va haver cap mort, cap assassinat. L'únic que va haver va ser aquí al carrer Major, però va ser baralles particulars. Dues famílies que es van esbarallar perquè una d'elles tenia uns emboscats. Els van trobar i un d'aquells que els buscava es van esbarallar i llavors hi va haver un pare, una filla i un altre senyor, que era el germà de la que s'esbarallaven, que van anar per descompartir-los, i resulta que l'altre, que era del comitè, tenia una pistola, anava per matar a la que es discutien, se li van casquillar la pistola, diuen, i llavors va matar els altres. Aquell home es deia ja mig cap ficar i van rebre pare i filla i un altre home. Els morts que hi va haver després de la guerra, durant la guerra aquí. Es va cultivitzar el camp aquí? Sí, hi va haver cultivitat. I com va anar això? Va funcionar o...? No crec que funcionés això, no. Això no va funcionar. El que passa és que tampoc no va poder durar. Va ser cultivitat, sí, n'hi va haver aquí, sí. La gent que anava en el front, vostè, recorda nois que marxessin, algun acomiad especial o...? No, com que no els va tocar, però en el front, doncs aquí, les cases que els va tocar, sí, clar, llavors, i patir, segurament hi després hi va haver morts de xicots que van anar al front, almenys 4 o 5 van morir al front, sí, un d'ells, sí, el de Cala Pilar, i 3 o 4 més, sí. Voluntaris n'hi van anar? Jo diria que no. Jo em penso que no n'hi van anar cap de voluntari. Com es recorda, no n'hi van anar cap al front. I durant la República, a l'Ajuntament, quins partits hi havia? Durant la República, quan va esclatar la República, hi havia Esquerra Republicana de Catalunya, que era el que va matar l'Ajuntament, que el meu pare era alcalde. Va entrar a la República, quan es va esclatar la guerra, el meu pare era l'alcalde. I després el van fotre fora d'alcalde els d'esquerres mateix, perquè diu que no servia per alcalde pel que volien fer els altres. Entens? Quan hi va estar l'alcalde? Quant temps? Això ara no ho recordo tampoc, això.
Sé que el moment d'esclatar la guerra era l'alcalde, sí, això sí. I la vida al poble durant la guerra es passava gana? No, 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 aquí de cara no se'n va passar. Aquí no hi havia les xutxeries que hi ha ara, això per descomptat. Però doncs de cara no se'n va passar. La gent teníem els corrals, que teníem conill, gallines, engreixàvem un parell de tocinos i es mataven pel consum propi. No se'n va passar de gana aquí. El pa teníem el que volíem, aquí també. I pa blanc, pa blanc. Anàvem al molí, ni que fos d'estraper-lo, anàvem al molí i teníem pa blanc aquí. L'estraper-lo ja va començar una mica durant la guerra? No, bé, no anàvem d'estraper-lo, llavors no. Potser anàvem d'amagat tots. Exacte. Sí, anàvem d'amagat. L'estraper-lo va ser després de la guerra. Si es gana no en va passar ningú. No, res, aquí no va passar ningú de gana. Home, perquè aquí hi havia famílies que quasi només confiaven dels jornals que se'ls donava a diferents cases. I clar, però vaja, com que també van marxar gent cap al front, també poder tenir més feina aquella gent que necessitaven un jornal. Doncs. I poder anar una mica més alimentadets. Doncs, també. I com a jovenet, durant la guerra, l'ambient del poble era tens? Notava alguna cosa? Eren feliços? No, no, la canalla, vaja, jo no notava res durant la guerra. No notava res. Perquè va venir després el moment, ja que deien, ja venen les nacionals, ja venen les nacionals. Marxem del poble perquè tiraran bombes i ho esclafaran tot. I vam anar a cap dalt amb un mas que tenim i mentre van entrar els nacionals érem allà en aquell mas. Quin dia van entrar els nacionals? El dia 14 de gener del 39. Sí. Recordo alguna cosa de l'entrada dels nacionals? Sí, mira, era a dalt aquest mas que et dic i la canalla jugava per allí, ma germana i jo sí, érem per allí i a dalt a Forès, aquest mas que deia entre Conesa i Forès, no sé si és que ens veien jugar per allí, i anàvem amb un cordill penjat i un tronquet, que deien que si tiraven bombes els havien de posar a la boca, que si no quedaven rebentats. I amb les dents havíem d'apretar fort aquell bastó. I de cop i volta ens foten allà al costat mateix del mas un abús, perquè sentíem com les tiraven de dalt, sentíem pam, zzz, bom, aquella teulada va quedar plena de terra, tu, mig esfraïts, i va ser casualitat que allí hi havia un guàrdia, un soldat d'aquests que van a l'adelantada, que deia inspeccionar, i en aquell moment surt allà al mig de l'era, tira un tiro a l'aire i deia ser una contrasenya allò. I llavors de dalt a la foresta ho deien veure. Llavors els van fer passar més avall, els abusos. I sentíem, pam, zzz, bum, sentíem això, el record de la guerra. I després, quan van passar els nacionals, es van parar allí tocant el mas, i allò, aquell solar del Pla de Maria va quedar tot ple de soldats italians. I italians. Italians tots, sí. I a més, després també, encara quan van veure baixar cap aquí baix, van pujar un noi, tot ferit, xicot italià, i va morir d'aquella, va morir, Sí, sí. No vaig cridar a la seva mare. I va morir d'aquella, va morir. El van prendre cap al Forès, que ja hi ve la sanitat, però es veu que va morir pel camí. I van entrar els nacionals, el poble... Van entrar els nacionals, sí. Va canviar la... Esclar, ja van baixar també cap aquí baix, però llavors els aquí baix, nosaltres que tenim el corral allà darrere, perquè entraven a dins els corrals, llavors els soldats. I ja se n'hi va haver algú que els van prendre algun docino. I gallines i això, em van salvar també. I nosaltres dormíem allà a la pallera, teníem un cordill posat en campanetes per la porta que havien d'entrar cap al corral, i si cas entrava, haguessin obert la porta, les campanetes haurien tocat, entens? Però doncs no van entrar. Però hi va haver que van entrar, i els van prendre gallines. Conills. Sí, si van estar molts dies o van tirar ràpid? No, no, van tirar ràpid. Aquí l'únic que va quedar va ser un soldat. Allà a la granja del castell, un soldat que no sé per què es va quedar, i aquell soldat el que es anava a trobar molt era perquè si algú trobava una bomba. Oh, no, guanya, xicot, allà hem trobat una bomba. I ell llavors anava amb el fusell i li feia explotar.
Se'n trobaven de sí, material? Sí, sí, material. Sí. I què feien els nanos quan trobaven una bomba? Mira, aquí va, haver un, va passar un cas, que dos més joves que jo van agafar una bomba, la van manipular, picaven, l'un va quedar sec i sense mà i l'altre va quedar ferit de tot arreu. Però aquell encara va poder seguir bé. Però l'altre va perdre la vista i una mà. Va perdre. I amb la família van tornar d'Homàs? Sí, i llavors ja van venir cap aquí. Sí, sí, sí. I després, al principi de la, del franquisme, hi van haver represàlies al poble? Hi van haver... Sí, mira, el meu pare, com que ha estat alcalde, el van agafar i el van fusillar. També. Però penso que més aviat era ell. Sé com t'ho haig de dir, odis personals, quasi. Més aviat per odis personals, que pas per cosa doncs, de política, podria dir, diguéssim. Un poble petit és complicat. Sí, sí, sí. I mira, n'hi va haver, com t'ho diré jo ara, aquells que, van, que anaven a missa a resar i tot això, em penso que anaven a resar per pensar a veure quina l'havien de fer després. I així em penso que va passar. I van ser gaire gent que van represaliar, també? Aquí, mira, aquí van afusellar quatre. Quatre i un que es va morir a la presó. Però de fusellats aquí al poble, quatre. Van afusellar. Es va quedar orfe jove, vostè? Bé, llavors, sí, era jove. Sí. Sí, tenia 11 anys. I va quedar com a cap de família? Però hi havia el meu avi, però era gran, també. Aquí, mira, vam veure durant la terra manar. I vam subsistir, perquè mira, vam subsistir, però doncs, llavors no massa cop, just tampoc. I l'època de l'estraperlo, i el que feia els quartos era el que portava la terra, i no, la, no els amos, els propietaris. Sí. Després em vaig fer més gran, vam comprar, ja teníem els animals, vam renovar, vaig posar a fer de pagès, i vam mirar a tirar endavant. I fins aquí hem arribat. Això del pare, què va ser? Va ser un judici ràpid? Sí, ser... sí, això és un beníssim que diuen. Va ser molt ràpid el dia que el van agafar el desenllaç? Va ser tot... Oh, ai, mira, el van venir a avisar aquí a casa a l'Agusil que ens dava el cafè. I tal, i la Guàrdia Civil ja el van prendre. Ja no va tornar ni aquí a casa tampoc. Vostè el visitava? Sí, cada setmana anava a visitar-lo. Primer a Montblanc i després a Tarragona. Cada setmana anàvem. Estaven en bones condicions o era complicat? No, però jo em semblava que aquí a Montblanc, mira, ens vèiem, ens tocàvem. A Montblanc mateix ens tocàvem. Però hi vaig a Tarragona no, que hi havia una distància per enraonar. I quant temps va estar a la presó? No massa, perquè era... tres o quatre mesos, poder. No em recordo ara, tampoc. No em ve present. Sí, això no m'ho passa. I el que passa és que el dia que el van afusellar es va s'apagar, que era dia de visita, no vam poder veure-hi tot. I el vam enterrar amb un nínxol que encara hi és. Encara s'ha enterrat allí, sí. I encara cada any, potser pocs anys, si no sé si se'n van deixar cap, d'anar cada any doncs, per Tots Sants, cada any anem, també, sí. Però doncs, no el van posar en fossa comuna, no. El van posar, el van enterrar. Es van donar manya de buscar un nínxol i el van enterrar allí. O sigui, d'altres presents, eh? Ho van poder veure, sí. Sí, sí, doncs mira, hem arribat fins aquí. I després, tornar al poble, vostè es va ficar ja a treballar a les terres, va dir, tirar endavant el tema... Sí, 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 mira, es va posar vida normal, ves? Els anys passen, no ho oblides, no, bé, no ho oblides, oblidar no, però esborren sempre alguna cosa el temps. Sempre esborri alguna cosa. Hi havia gent de la Falange aquí, coneix? I tant. Aquí es va formar la Falange. No, no, si jo també em van posar de la Falange, tu, l'uniforme. I quan anàvem al col·legi vam fer uns fusells de fusta amb el fuster, que hi havia llavors, i allà darrere es va a l'altre portal, es feien fer l'instrucció, pujàvem de Rocafort, i un, dos, tres, allà ens feien fer l'instrucció amb el fusell al coll,
Fusell de fusta, eh? Sí, quan sí. Va durar això, molts anys? No, massa anys, no. No, perquè l'ego es va anant també la cosa. Podeu van veure que la cosa no era massa correcta, doncs. La canalla, doncs no sé, fer-los veure que es vidrà la guerra, doncs, que es vidrà armat. Massa anys no, o no. Va notar mai un tracte diferent pel tema del seu pare? O no. Es va oblidar ràpid el poble? No, perquè em penso que més aviat, poder, quan va passat el cas, poder molt se'n repenedint i... Entens? La intenció poder era d'una manera, però després poder van veure el collons que han fet. No va dir que cap de repressió després de poc, no. I després, els primers anys de la dictadura, quants locals hi havia a Conesa? Hi havia un cafè, dos cafès? Com hi havia? La primeria de la dictadura dos cafès hi havia. Sí, allà al Modesto que diem, aquest cafè d'uns socis. No, tres, perquè hi havia un bar allà a la carretera, també. Era el bar de Cal Ferrer. Com era un diumenge, quan vostè era jove? Ah, hi era divertit els diumenges. Què feien un diumenge? El diumenge, primer que tot, era a missa. Després de missa, va a dinar, si era l'estiu, matiada, cap a una mica a la tarda, cap a jugar al futbol, allà al camp de futbol, i després a ballar. I a ballar, i ara a l'estiu, moltes vegades, festes majors de per aquí al voltant i jugar al futbol. Amb un camion, nois i nois a dalt del camion, i cap a jugar al futbol. Llavors el poble que anàvem, més aviat pobles veïns, ens hi quedàvem a ballar i altra vegada cap a casa. Però ens ho passàvem pipa, llavors també els pobles, i gent. I els hiverns com eren aquí? No, els hiverns, bé, el diumenge igual, també cap a ballar, i llavors de feien moltes de festetes. Explica'm alguna així, festes assenyalades. Fèiem Santa Llúcia, fèiem Sant Blai, moltes festetes que es feien, i venia excusa per anar a ballar. I després, molts diumenges, també, aquí a Santa Coloma de Queralt, hi havia una orquestra que els deien el Calderer, que eren pare i tres fills. I aquells, el dia que no tenien feina, agafaven el cotxe, que ja tenien cotxe, i pujaven, agafaven la fiambrera, pujaven cap aquí dalt, sense dir res, sense llogar-los. I l'ego corri la veu, han pujat els calderers. I llavors encara la gent sortint més a veure com se ballava amb els calderers. I no cobraven res, però feien una rifa, una botella de cava, una capsa de galetes, i subhastaven cartes, era tant la carta, i si guanyaven 20 duros a l'època aquella, doncs ja estaven satisfets. I eren cap a casa. I després els casaments també es feien aquí al poble. I més aviat, doncs, s'invitava el jovent als casaments. I mentre es dinava, si truquéssim els calderers que pugessin a tocar després de dinar, venga, va, ja sortia algú cap a trucar els calderers, i la majoria de les vegades, doncs, pujaven. Ja es feia un ball després del casori, a ballar fins a tal hora i endavant. De la manera que passàvem el temps aquí. No, jo ho considerava divertit, també. Quina festa més recorda, així? Bueno, festes d'aquestes festetes petites, doncs, Sant Blai, Santa Llúcia, no recordo ara. No s'han perdut, el que passa que no les fem. No ve per gent quines, ara de poc. I l'estraperlo com funcionava, aquesta època? La gent que podia fer-lo? La gent que podria fer-lo, l'estraperlo, més aviat eren gent que deien que vin... Els havia agafat la guerra a la part nacional i els deien excombatents. I aquells es veu que tenien llibertat per fer més coses que els altres. Com que havien espaleat al costat del Franco, aquells tenien més llibertat de fer les coses. I pujava gent de Barcelona a buscar material aquí o la gent d'aquí anaven a Barcelona? D'aquí cap a Barcelona. El que em pujaven era d'aquí al camp de Tarragona també. Pujaven xicots amb bicicleta, pujaven carregats de ballana, i aquí dalt marxaven carregats de pa. Però resulta que quan passaven per Montblanc, vin d'estar al tanto, que hi havia un control. I si els agafaven, els fotien el pa i la millor va ser alguna garrotada. Una cosa que
No l'havien pres pas, oi? Però doncs... Restrapar-lo fins quin any va durar, més o menys? Què calcula vostè? Restrapar-lo? No sé, record. Va durar. Va durar restrapar-lo. Sé que un any ja quan es portava a Anglaterra tenia dues cotitzes a casa i volguent aguantar l'estraper-lo a veure si se pujava, el vaig haver de donar més barat i el vaig haver de portar al servei nacional. Si el pagava era 10 peles el quilo, llavors el vaig haver de portar al servei nacional a 4,25 i havia de pagar el trànsit de camions encara. Si és que bon negoci vaig fer. Però va ser així. Sí, sí. Venien els camions a carregar aquí, cap a Serral, un viatge a Serral i una Montblanc vaig fer. I amb carro també a vegades posava 30 sacs al carro i cap a tot sol, tot solet, jovenet, amb el parell, cap a Serral. I així formaven una corrida de carros de Conesa, Recaforts, Forès, Passanant, tots aquells. Es agrupàvem allí a portar el servei nacional. I a més, la majoria de les vegades ens feien descompte. Perquè el delegat agafava, i com que llavors estava batut a l'era, es viat que potser hi havia una mica de terra, i com que no es matava l'herba, hi havia coses que no eren blat. I llavors diuen, oh, és que aquí hay que hacer un 4% de descuento, eh? I a callar s'ha dit. A callar. I ja no podies discutir-ho allò, no. I si portaves, doncs, 1.000 quilos de gra, et traien un 4%. O ben dos, o ben set, depèn. Ara que també hi havia pícaros amb això, eh? Això pel sentir dir, una Santa Coloma, un d'aquí al poble, va anar, este trigo tiene que ir a l'Olímpia. I aquell se'n va anar a fer el purgar, es presenta allà dalt, i el torna a mirar, i diu, esto sí que es bueno, déjalo allà a parte que servirà per a semilla. I resulta que només m'he fet un cabàs i l'he posat damunt del sac. I la picaresca també, del pagès. Sí. Vostè sempre us van poder expressar en català o hi havia repressió una mica de la llengua? Que ho recorda? No, bé, no, aquí els pobles no. Home, els pobles, si venia la Guàrdia Civil els havies de dir en castellà, això per descomptat. Però si anaves a l'Ajuntament, com que el secretari eren catalans, doncs ho podies fer en català tot. L'únic que era en castellà, doncs si havies d'escriure coses d'aquestes, això sí. Però doncs repressió aquí al poble no hi va haver. Com recordo jo, no hi va haver aquí, no. Ja tinc l'únic la Guàrdia Civil. Però el mossèn també era català, no hi havia cap problema amb això. La missa era en català o en castellà? Català. La missa la deia en català, sí. A mi sempre l'havia sentit en català. I va haver mossèn, un dia hi havia uns, que no sé què feien, com una espècie de ITV amb els carros, i era militar, i van anar a missa, eren tres o quatre militars. I aquell dia el mossèn va fer el sermó en castellà perquè hi havia aquells militars. No sé si és que el van obligar, o va ser pel seu propi impuls, doncs, diguéssim. Això ja no ho sé, tampoc. Però sé que el va fer en castellà. Això sí, però normalment era en català. Sí. Hi havia molt pes de la religió durant l'època aquesta? Tenia molt pes al poble o no era pas molt determinant? Sí, sí, aquí llavors a l'època aquella quasi el 80% es anava a missa. El 80% es anava a missa. Semblava que, no sé, era més una obligació que pas. Sí, perquè el dia de festa mateix, el diumenge mateix, aquí, a la sortida de missa, aquesta plaça quedava plena de gent. A més, també en deien una, ara a l'estiu, allà a les 3 de la matinada, perquè qui volgués anar a treballar, a segar o buscar garbis pel batre, a les 3 de la matinada deien una missa pels pagesos que volguessin fer aquesta feina. Si és que anar a missa no era pecat treballar el dia de festa. Sí. Era molt dura la feina al camp, creu vostè? Sí, això sí. Pot explicar una mica el procés que ha vist o com era de jove? Com era això de treballar al camp? Com funcionava una família? Era treballar al camp, però jo treballar amb el volant i la dalla, això no, ho he viscut però no ho he fet quasi. Hem fet alguna cosa de fals i de dalla, però no era per la feina. Aquí s'acabem doncs en cavalladora i lligadora.
aquí junt amb una família que ja teníem una lligadora abans de la guerra, en Caldú, una lligadora abans de la guerra, i allò sembla que no era un gran descans ja, segar i la garba sortir lligada. Llavors només que li agafar-la, garbarar-la, i el procés de l'era sí, ja era com tothom. I eren jornades molt llargues? Sí, sí, si marxàvem d'aquí que encara no s'hi veia, tornàvem quasi com podíem. A l'era a vegades a la millor no feia bé la tarda per poder ventar, i ja ho anava esperant, encara no bufi aquest caraco de vent, i es feia tard l'hora de nit quasi, depèn del dia. Un dia normal no, un dia normal doncs allà posta de sol podia ser a casa, al batri. El segar no, el segar aprofitaves més, perquè es treballava més bé cap al tard que pas al mig del dia. El segar, la calor també de... ni que si ja estéssim acostumats, també t'apretava una mica i aprofitaves a l'hora de la fresca. S'aportaven el menjar, menjaven allà... Sí, feien... sí, portaven, normalment es portaven el menjar, però nosaltres aquí, per aquí vora el poble, veníem a menjar aquí a casa, el segar, el batri no. El batri ja teníem una espècie, ja teníem un foc, una cuineta allí per fregar els plats, una mica de pica per fregar els plats, ja ho feien allà l'era mateix. El batre, normalment, aquí a Conesa, tot es feia a l'era, al segar, al mitjà. El segar ja era diferent. El segar, quan d'altres segàvem per aquí al rodó del poble, veníem a dinar aquí. Ara, quan érem a dalt al bas, ja pujàvem la mare, feia el dinar allí, i ja dinàvem allí també. A l'hora de dinar anàvem a dinar allí. I els hiverns? Allò que el camp està més... Els hiverns, doncs mira, marxàvem al sembrar, marxàvem els animals, jo també a dinar també em quedava dalt, però ja me'l prenia. L'hivern ja me'l prenia, no, era diferent. I aquí veníem a dinar aquí al poble, a la casa. Normalment, si érem aquí a prop, veníem a dinar a casa. Si érem lluny, no, preníem el menjar pels animals i la feien brera per les persones, per poder aprofitar més el temps de la feina, doncs, poder fer feina. I aquella època hi havia botigues a Conesa, hi havia molta més vida, suposo. Sí, no, llavors aquí vull una, dues... tres, Cala Pilar, Cigaleta i Cal Castell també venien alguna cosa. També, més aviat cosa d'espardenyes i això. I forns de pa n'hi havia, barberies? I forns de pa, hi havia dos forns de pa, després hi havia la barberia. Sí, sí, no, llavors estàvem més ben servits, que tampoc no necessitàvem tanta cosa com ara. Si vols que et diga, perquè aquí quan els que anàvem aquí a Cala Pilar, quan venia el Mariano amb el carro, ja l'esperaven allí, ja treia aquell casco d'arrencades d'aquelles premsades i allò marxava com a volados, les arrencades. I el tall del pagès, quasi. Però el tall del pagès, el dia de la festa major menjava amb pollastre, eh? Explica, explica. Sí. Va, pollastre i carn també, perquè normalment teníem una o dues cabres a casa, perquè llavors no hi havia llet. Perquè aquest dia em va fer gràcia, vaig sentir per la tele una colla de crius que van anar amb una granja de vaques i li van preguntar a un criu, una nena, diu, a tu que no t'agradi la llet de vaca? Ah, diu, a mi m'agradi la llet del súper. Però llavors, no, llavors agradava no la del súper, que no n'hi havia, ens agradava la de la cabra. I aquelles cabres, el pastor que teníem les herbes arrendades, doncs a la millor tenien alguna ovella que els hi feien dos cabrits i només no podia allatar un. I llavors et deia, vols un cabrit d'aquells? Un xai d'aquells? Va, porta'l. I l'alimentàvem amb la llet d'aquelles cabres. I el dia de la festa major, que era el 17 de novembre, matàvem aquell xai, que ens el matava el mateix pastor, que hi havia carnisseria, i llavors aquí ens atrapàvem de carn, perquè ens l'havien menjat de pressa que no hi havia neveres ni congeladors. Sort que era l'hivern, però llavors fèiem un bon atracó de carn també. De fet, també n'hi havia, durant la setmana també n'hi havia aquí, eh? Durant la setmana matàvem carn. La vigília dels dissabtes matàvem carn i qui podia anava a comprar carn. Però era cara, no? Eren un preus prohibitius. Ves que et diré, no sé, podia comprar si jo podia més més ara. Comparació podeu esbesar encara la carn. Llavors la majoria de la gent anaven allà, qui podia comprar més, qui podia comprar menys. Perquè llavors també s'aprofitava i era el fetge, la sang,
Llavors molta gent, vaig a un cordrà sang, eh? I era boníssima aquella sang. Boníssima, allò, feien un plat d'allí de sang aquella, boníssima, i el feig igual, el feig del bé. I cacera? Anaven a caçar? Sí, cacera n'hi havia molta llavors. Llavors hi havia molta cacera. Sí, perdius, conills, llebres, n'hi havia molta. I tothom anava a caçar? No, tothom no, perquè aquí a casa no havíem estat mai caçadors ningú. Vostè no anava no, a caçar? No, jo no hi anava mai. Però doncs, sí, hi havia molta afició a la caça. La majoria hi havia gossos per anar a caçar i venir carregats de conills. Sí, i tant. Sí, sí. I, esclar, a l'hivern hi anaven, si no cada dia, quasi, quasi. A l'estiu, encara hi ha les vedes, llavors n'hi havia que no feien ni veda tampoc. Aquí em venia una brenejar, que era del costat de Lleida, i tot l'estiu caçava. Trobava una rebada per dir-ho, si fes com vi fent net, i ningú li deia res, no ho sé, llavors podia caçar tot l'any. I perdius que perdius, i conills que conills, i llebres que llebres. Aquí mateix ara han desaparegut les garses. Aquí ho coneixen, no veuràs cap garça. I n'hi ha vingut, es garrifen. Com és això? No ho sé. Això sí, és de les pesticides, o què és? Fes aquí a Santa Coloma se'n veu alguna, però poques. I abans aquí els crius anaven a follar nius. Follar nius de garces. Això què és? Au? Què vol dir això? A follar els nius que havien fet les garces a agafar els ous. A agafar els ous, i aquí érem dos o tres, Joan de Cal Rafel, Pere Martí, jo i algun altre, i apreníem una paella, agafàvem els ous, fèiem una mica de foc, posàvem la paella allí i fèiem una truita al camp mateix. Ja ho. Sí, sí, llavors se n'afollaven molts, molts de nius de garces. Perquè la garça quan fa el niu, ja el fa allà, allà al març, i els arbres encara no estan poblats de rama. Ja ho veus, ja fa el niu aquí la garça. I es anaven a follar. I de perdius i això, quan t'assegàvem una trepadella allà al maig, se'n feien molt bé disparats de perdius. Però perdiu que perdiu. Sí, llavors es feien... Ah, bueno, és que aquí quan s'anava a jugar al futbol per les festes majors, normalment, a part de jugar-se un trofeu, moltes vegades, una copa, doncs, es jugaven xais. Sí. I quan se'n tenien uns quants, hi havia un pastor que els guardava, que el Rafel, i quan hi havia uns quarts, veure aquells xais ja s'han fet grossos, els podrien matar. Es mataven, anava allà baix a la font del molí, es feia un tiberi, i els caçadors anaven a caçar, mataven perdius i conills, i llavors feien un gran arròs allí, i tiberi. I després també passava una cosa, anàvem a fer el tiberi amb una font, que jo, és una cosa que ni jo mateix me la sé explicar. Anàvem a aquella font a fer el tiberi. Però resulta que es marxava ple de cava i de conyac. Que vam dir la font, semblava que ja n'hi havia prou, oi? Però es feia servir més això que pas l'aigua. No calia anar amb una font per fer un tiberi, no? I es ballaven sardanes? O no massa. No, sardanes poc, aquí poc. Per alguna festa major, però... Molt. Calla, sí, ara em recordo que aquí hi ha vingut, abans de la guerra, un client de Can Joanet, aquell senyor ja venia i ensenyava de ballar sardanes, però doncs no me'n recordo massa, més aviat és pel sentidi, que el senyor els ensenyava de ballar sardanes a la gent, però no hi havia massa afició a la sardana aquí, no. Hi ha alguna cosa que recordi, mira, així, de la seva joventut, o alguna anècdota que vol que quedi, o alguna trapelleria, o alguna cosa al poble que digui? Trapelleries llavors en feien bastantes, també, sí, se feien bastantes aquí. Aquí el que es tapaven també eren els portals, a vegades, perquè es tapaven els portals perquè la gent quan anaven a treballar no poguessin marxar i s'emprenyaven una mica, però mira, era un costum. I després... Com els tapaven? Amb què els tapaven? Amb vigues, travesseres, sí. I després per Sant Joan també es va agafar un vici, un costum d'anar a buscar feixos de llenya. Saps què és un feix de llenya? Doncs ja n'hi havia que deien, quan ja t'al puesto, hi ha feixos de llenya. S'agafava un carro, els anàvem a buscar aquells feixos, els portàvem allà al pati i els cremàvem allí. I un any, un, aquí a vora el poble mateix, hi tenia feixos de llenya, van dir, anem a buscar, jo aquell dia no era.
per anar a buscar aquell pagès bissegat en la gavelladora, tenint les gavelles allí per lligar, i quan hi van ser aquells, un d'aquells diu, cony, diu, veus aquest pobre home, per què no li lliguem les gavelles i li fem garbes i la garbera? Li van fer això, li van lligar les gavelles, van fer garba, li van fer la garbera i van prendre els feixos per cremar. I l'amo, l'endemà al dematí, arriba allà al tros, i aquell home tenia el costum de dir, me cago un damn. Se'n va cap a casa, diu, dones, diu, no cal que anem a garbarar, diu, perquè diu, Sant Isidro passat i ja ens heu agarbarat. És que són anècdotes que quedin, sí. I com veu, quan és ara, i vostè que l'ha vist amb molta gent i ple de vida, com... Home, ha estat de cap a caigut a casa, diria jo. Sí, perquè no va ser un quatre vells aquí. La joventut venen els caps de setmana, a l'estiu, però doncs per viure-hi, una mica de cap a caiguda. Com veu quan és el futur? Ja et dic, no li veig massa, no sé, ha de fer un canvi molt gros, això. I no sé quin canvi hauria de ser, perquè per venir cap als pobles podria hauria d'haver un canvi que més aviat aniri malament per la gent que pas bé. Diria jo, Sembla. I el fet aquest, que les noves generacions vulguem forgar una mica el vostre passat, com ho veieu això? No, això és normal, que vulgui saber això. I si un no ho troba escrit, és que ho pregunti a algú que se'n recordi. Penso que és la manera de conservar, de saber el que havia passat. És que van passar coses molt grans, molt grosses i molt traumàtiques. Sí. Remoure el passat és complicat, però potser és necessari. No, jo diria que és necessari de saber-lo. Necessari, si no, els historiadors no podrien escriure llibres tampoc. Si no sapiguessin, si no indiguessin el que ha passat al passat, doncs diguéssim. Vaja, això em sembla que és així.